a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo des d'aquí, des de Seattle. He començat l'any una mica mandrosa, però no penso baixar el ritme de 2 vídeos al mes. Abans de començar, m'agradaria donar-li les gràcies a Visca.com per ajudar-me amb els subtítols dels meus vídeos. I ara sí, sin más dilación, entre vídeo. Com vaig dir al meu últim vídeo, aquest Nadal el vaig passar aquí amb la família Pana i el dia 24 va venir molta gent aquí, no només família, sinó també amics, i vam menjar fondí d'oli i fondí de formatge, hi havia molta gent i va ser tot molt bo. La meva mama, vol saber què és típic aquí als Estats Units de menjar per Nadal. Doncs bueno, diuen que el que és més típic és menjar turkey o pernil, com ja mengen per Thanksgiving, però com a Catalunya cadascú té les seves tradicions i cadascú doncs fa una mica el que vol. Per exemple, la família de la Vega van menjar paella, que per cert va fer ella per primera vegada a la seva vida. El 25 de desembre vam passar 2 hores senceres al matí, o més de 2, obrint regals. Molts regals. Jo, a la meva família, com que no han estat mai a Europa, els hi vaig regalar un mapa d'Europa, així com amb tots els llocs als que havien d'anar, llavors també pel·lícules que havien de veure abans d'anar als llocs, llavors també els hi vaig regalar receptes per fer begudes alcohòliques catalanes i, evidentment, pernil salat. I a mi va ser molt guai perquè pel meu aniversari em van regalar aquesta samarreta que porto, que posa Califòrnia, el dia abans que marxés a Califòrnia. I com que el dia 25 vam estar obrint regals i el dia 26 marxava a Nova York, em van regalar aquesta samarreta. Txan! Que guai! I llavors ficava Nova York! I va ser molt guai perquè el dia següent marxava a Nova York i em va fer molta il·lusió i la vaig portar també durant tot el viatge. Start spreading the news. I'm leaving today. Allà a Nova York vam anar a tot arreu, a Top of the Rock, a l'Empire State, al Toro de Wall Street, Pont de Brooklyn, a les Highline, Central Park, a tot arreu, a tot arreu, a tot arreu. Bueno, a tot arreu, menys a l'Estàtua de la Llibertat, al Memorial de l'11 de setembre hi vam entrar, però no vam veure ben bé l'exposició en si, perquè hi havia tope penya, i tampoc vaig anar a cap espectacle de Broadway. Que, per cert, no aneu mai a Nova York per Nadal. Mai. Està ple de gent, fa molt fred, hi ha cues per tot, cues quilomètriques, vull dir, per anar a l'Estàtua de la Llibertat hi havia una cua 3 hores. No aneu a Nova York per Nadal. No. I llavors, clar, què passa? Que totes les pel·lícules del món mundial, quan passa una catàstrofe, o quan els extraterrestres ens invadeixen, o coses així, on passen totes aquestes catàstrofes? A Nova York. I llavors, clar, jo estava allà pels carrers de Manhattan i pensava, guai, imagina't que ara ve un tsunami aquí i s'emporta tota la gent que hi ha per aquí als carrers de Manhattan. És clar, és que totes les catàstrofes passen a Nova York. No ens vam ficar malalts de miracle allà a Nova York perquè portàvem un ritme d'aixecar-nos a 2:45 del matí i anar a dormir a 2:12 de la nit perquè ho havíem de veure tot. I sí, vaig anar a passar el cap d'any a Times Square i... Sí, em vaig ficar bolquers! I home, ja que ens ho diuen, ho fem. Ens en vam ficar un cada una i vam anar a Times Square. He de dir que cap de nosaltres el vam utilitzar. Jo crec que anàvem així com molt mentalitzades de que havíem d'estar allà moltes hores i no el vam utilitzar. Però hi va haver gent que sí que els va utilitzar. Vam estar allà 14 hores. Vam arribar a les 11 del matí i fins 1:15 de la nit. No vam ni pixar ni beure durant 14 hores seguides. Teniu un vídeo de com vam passar totes aquestes hores aquí baix a la descripció. Si mai aneu a passar el cap d'any a Times Square, porteu molts bolquers de sobres per poder-los vendre i també mantes d'aquestes dels avions que donen gratis. Van molt bé per poder seure al terra i poder fer de lavabo. Allà a Times Square hi ha com tot de quadres fetes amb valles i tal, llavors van omplint aquests quadrats i llavors un cop el quadrat està ple o bastant ple, no deixen entrar ningú més i si surts no pots tornar a entrar. Just en aquest quadrat que estàvem nosaltres hi havia un quiosc allà al costat i venien Pringles. Llavors, el que feien els nois era es comprava pots de Pringles, es menjava les Pringles, cop el pot de Pringles estava buit, què feien? Pixar a dintre. El que feia la gent era trucar al Domino's i de veritat que hi havia penya del Domino's que arribava al límit de la quadra, llavors trucava al seu client i deia que tens la pizza aquí? I és la persona que estava dintre de la meva quadra, s'acostava a balla, pillava la pizza i es menjaven la pizza allà. Domino's arriba a tot arreu. Vam estar 14 hores celebrant el cap d'any. En cada hora en punt, allà a Torre aquella deia Tòquio, Happy New Year! Al cap d'una hora, New Delhi, Happy New Year! A les 6 de la tarda a Nova York, que eren les 12 de la nit a Catalunya i a Espanya. Please direct your attention to the top of One Times Square as Richard Quest from CNN, joined by representatives of the New Year's Eve Ball.
Llavors hi ha Times Square, doncs clar, hi ha tope penya i evidentment també hi ha tele. Llavors, clar, què fan? Fan així com memorables les últimes 3 hores, perquè llavors la gent que ha passat allà tot el dia digui oh sí, les últimes 3 hores van ser genials, i llavors ja tu a la teva ment pensis que aquell cap d'any a Times Square va ser com oh sí, el millor. Però en el fons no, t'avorreixes que flipes i només fiquen música quan surten en directe els presentadors des de Times Square. Aleshores fiquen música quan no hi ha ningú en directe per la tele. És un avorriment. Llavors, evidentment, aquestes últimes 3 hores comencen a donar regals a la gent. Aquest és un dels regals que donen, sí! I tothom va acabar amb un barret d'aquests i no veieu perquè surt del pla, però hi ha llumetes. Mireu. Tic, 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 tic. Hi ha llumetes que jo les puc engegar i apagar quan jo vulgui. Però clar, això ho donen les últimes 3 hores. I què has fet les 10 anteriors? Jugar a contacto. La gent va a Nova York a Times Square per veure la bola aquesta que cau. Aquesta bola puja a les 6 de la tarda i a les 12 fan un compte enrere de 30 segons mentre va caient. Però clar, què passa? Que just a sota la bola hi ha una gran pantalla i allà van ficant el compte enrere de 30, 29, 28... És clar, és més gran la bola o els números? Evidentment els números. Així que jo, personalment, la bola és que em vaig enterar, saps, de com baixava. Només veia els números. Ja super emocionada. No sabia si dir els números en anglès, en castellà, en català. Al final els vaig dir en català, anava fent el compte enrere. 10, 9, 8... La bola aquesta ni la vaig veure. Mira, sort que al final algú va gravar. Els auxiliars de conversa que ens vam conèixer allà fent el viatge va resumir el viatge amb aquesta frase que ara us la llegiré perquè em va agradar molt. Diu, Nueva York. No me convenciste, pero me dejaste intrigada. No me enamoré de ti, pero no me importaría acostarme contigo alguna que otra vez, cualquier anochecer. Bueno, em trec això ja, que molesta una mica. Llavors, aquest any no he tornat al meu corral, però va ser superguai perquè em vaig trobar una ovella del meu corral pels carrers de Nova York i va ser com el trosset de casa que necessitava aquest Nadal per poder engegar bé aquest 2017. I per acabar, un Nadal sense els teus no és Nadal. És com, vale, molt bé, si hi ha regals, hi ha decoracions i llums, però el que fa el Nadal és estar amb els teus. I fins aquí aquest vídeo, espero que us hagi agradat molt. Ja sabeu que m'encanta rebre els vostres missatges, likes, comentaris, notes de veu. Si voleu veure més fotos de Nova York, a baix a la descripció teniu un link. I res, espero que estigueu tots i totes superbé, i us envio una abraçada i un petó ben